La tardor. A la tardor, les fulles es tornen marrons, taronges, grogues i vermelles. Comença a fer fred i comencem a fer servir peces de roba com la bufanda, els mitjons, la jaqueta i el jersei. A la tardor plou bastant i fem servir el paraigües, l'impermeable, les botes d'aigua, vols saber quins són els aliments típics de la tardor? La carbassa, els bolets, la magrana, el raïm, la mandarina i les castanyes. Vols saber quins són els animals típics de la tardor? L'esquirol, el cargol, la guineu, l'eriçó o el mussol.